Què et passa, Faracotxe? Què et passa, Faracotxe? Anem al que és també un autèntic parc d'atraccions del coneixement. Forocotxes, la nostra cita setmanal, amb Forocotxes, amb en Jair Domínguez, per veure quin és el tema més potent ara mateix entre els seus fils de conversa. No sé si és el més potent, però... Em sembla que sí que és bastant potent. És bastant potent. Com sempre, Forocotxes serveix per ajudar la gent. La gent demana ajuda. Volia dir potent. Això. Aquí ja t'has acostat més. Perquè el tema d'avui és aquest. Ajuda! ¿Cómo le digo a mi compañera de trabajo que huele mal? No. Sin humillarla, claro. Ah, esclar que sí, home, veus que són considerats. Clar, i tu sense entres... ofendre ni res, només una insinuació que ajudi una mica a solucionar aquest petit problema, no? És que és complicat, a vegades. I tant. Doncs hi ha tot de frases que li serviran a aquest noi per sortir d'aquest embrollo on es troba, eh? La primera frase que li recomanen és... Tu colonia huele raro. Està bé, és molt subtil. És molt elegant, perquè llavors, clar, aquella persona diu... Ai, què vols dir? I no, si no porto colònia. Olora, ai, pues, ai, què m'ha volgut dir? Ai, és com así, como... No, no, es como a perro... A rata. A perro mojado. A rata muerta, ¿sabes? A rata muerta, sí. ¿Sabes aquel olor? Que és 1 million, perquè huele a rata muerta, eh? A 1 million de rates muertes. Recordeu que ha dit l'home que ha postejat això, diu, sí. Ha dit sin humillar, no? Sí, important. Però... I és un detall per part seva, perquè, esclar, coneixent la gent de... Clar, però s'ha equivocat amb una cosa, sí. Que no ha posat tema serio tot darrere. Ah! Hosti, clar. Ostres, no sigueu novatos a Forocotxes. Entreu i si és, realment és seriós, poseu tema serio, per favor, perquè si no et pots trobar amb la resposta que li ha donat el segon senyor que ha entrat, que diu... Dile... Lávate, guarra hija de puta. Oh. No, home, no. Però és que, pel broc gros, eh? Però és una cosa... Sense ja estem en la violència de gènere... De violència. Ja, violència no, és que no cal ni especificar davant d'aquesta barbaritat. Per sort, hi ha gent molt... hi ha gent més educada. Un tio li dona una solució perquè no es mulli. Diu... Envíale un mail con lo siguiente. A ver. Hola, buenos días. No quiero ser desconsiderado y parecer mala persona, pero dúchate, hija de la gran puta, que hueles peor que el vinagre. No, però sí que estaria bé un mail anònim. Sí. No pots fer un mail anònim, home. Bueno, has de crear tot un compte de correu, no? Expressament. Has d'anar a un cibercafé de Tailàndia perquè no el localitzin per i favor. Enviar el mail. Bueno, si no sentiràs l'olor, també. Has de redirigir, canviar el DNS... Sí, que no... I no sé, A veure, has de contractar un hacker professional, sí. Perquè t'enviï aquest mail i no deixi ni rastre que has estat tu. I de veritat, no sé si cal tant de merder per dir-ho a una persona que fa pudor a la feina. Un altre senyor és més subtil. Diu que quan passi aquesta persona que fa pudor per davant, diu, grita, Pepe, quita el cartel, que han encontrado al cerdo. Un altre senyor entra i diu... Echale gasolina, tira una cerilla i cobra el seguro. Es posen una mica expeditius, per solucionar aquest petit problema laboral. Una persona que huele mal en l'oficina, com solucionaríem aquesta situació? És complicat. A més, és complicat perquè el tio explica... Bueno, clar, és que... està dient, es tracta d'una noia, que sempre és més complicat, no? Perquè si és un tio, tens aquella confiança de... Bueno, tio cerdo, basta ja, no? Per això, un senyor... Sí, però és veritat que hi ha tios que fan molta pudor i no se'ls diu res, com ja donen per suposat que els tios fem... Que els homes fan pudor. No, doncs s'ha de dir. Pues clar. S'ha de dir sempre. Una altra senyora més subtil diu, tienes que ser... Ah, precisament, tienes que ser sutil, porque puedes dañar gravemente su autoestima. Simplemente, cada vez que estés cerca de ella... Vomita entre sonoras arcadas y espectaculares aspavientos. Creo que así se dará por aludida sin tener que decirle nada explícito. Molt bé, molt bé. Es pressuposa que aquella persona té el do d'interpretar el que passa al seu voltant, eh? Que hi ha gent que no se n'assabenta de res. Segurament hi ha gent que sap provocar-se el vòmit, que jo només conec en Xavier Pérez Esquerdo. Ai, sí, i a més sense tocar-se la boca, eh? No comença a fer com una tos rara? No, ho facis ara. No ho facis ara. Que hi ha gent dinant. Però comença a tossir com amb la llengua molt en fora, veus? No. Vale, Xavi, home, para. Ja ho he explicat jo, no calia que ho fessis, que guarro. Per favor. Acabarà sortint a Forocotxes. Té un companyero que vomita un guarro. Això ho retallem i no sortirà. En directo. Vomita en directo, quin fàstic. Hi ha hagut una sèrie de persones que han comentat possibles solucions més enllà de parlar. Un d'ells diu...
cuélgale un ambientador de pino en las orejas. Como pendiente. Que podria estar molt bé, però... Jo crec que la Torre de la Prada algun cop l'he vist així, eh? Sí, sí. Home, sí. Amb els ambientadors a les orelles. I en Pedro Jota també. Clar, però no era de les orelles. A veure què has de portar, no? Crec que era dels mugrons. Un altre senyor diu... Llegas un día a la oficina a golpes con las cosas y cagándote en toda la chusma que no se lava, pero sin señalar, para que no se ofenda. Molt bé, no està molt bé. Sí, que asco, sí, sí. La gente que no se lava y claro... Com una reflexió a l'aire, no? Sí, senyor, sí, senyor. A l'aire, que corri l'aire, sobretot. Que corri. I al final acaben tres persones amb tres diàlegs, s'han creat ja, imaginaris, no? Com sí. amb la persona, que, amb tu i amb la persona bruta que respon, no? Mira, el primer és... Oye, ¿no habrás pisado una mierda o algo? No. Pues apestes. No cal aquest final. No cal, no? Perquè l'altre ja es començarà a neguitejar. Dirà, què m'estan dient? Clar, no? Un altre que també acaba de dir... ¿Eso que has puesto de comida es cebolla frita? No. Vaya, pues... No, ja està. Punts suspensius. M'agrada molt aquest, eh? Vaya, pues... Està bé, home, que et sí. portin a deduir, no? Ah. Sí, a pensar una mica. I l'últim, el que m'ha agradat més és... Bueno, no és gens expeditiu, perquè està molt bé, no hi ha gaires paraulotes, és bastant agradable. Ai, sort, gràcies, Jair, per acabar-ho bé. Sí, eh? No, que si no, sempre ja... ens anem de mal cos de cap setmana, eh? No, per favor, no ho farem més, no? El diàleg... El diàleg preciós delicat que proposa aquest forero, que us hauríeu d'aplicar quan hi hagi gent bruta a la feina, sí. És aquest, diu... ¿Te duchas después de hacer el amor? Sí, pues folla más. I així arreglen les coses els amics de Foro Coches. Moltes gràcies, Jair. Què passa? Què passa, Foro Coches? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?